Per més persones que ens empresonin, sempre tindrem relleu. I el relleu és tant o més potent que aquells que haurem de deixar el càrrec en un moment donat. Tenim una magnífica pedrera que és el poble de Catalunya. He vingut perquè, en primer lloc, vull que el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez sàpiguen que no estan sols i que fem cas de les seves paraules. Portem molts anys lluitant pels nostres drets, que nosaltres creiem que són els nostres drets. I, bueno, no fan cas i nosaltres pues, sortirem cada vegada que podem. Jo, almenys, el que em queda ho faré. Pels meus nets, que tinc 6. Per ara sembla ser que anem una mica cegues tots, anem improvisant. Jo espero que sortirà bé, cada pas que fem és un pas que no podem anar enrere i crec que ens acabarem sortint. Per mi, tot el que està passant, l'1 d'octubre, és com, no només és molt greu en si, sinó que és una metàfora de com funciona l'estat espanyol i de com ens ha estat tractant durant segles. I això s'ha d'acabar ja, o sigui, taxantment. Yeah.